té velero per un temps de 10 minuts. Moltes gràcies. Intentaré anar molt ràpid. Us parlaré una mica d'on vinc i què fem. Al Laboratori de Tecnologies Lingüístiques del Centre de Supercomputació de Barcelona i, sobretot, vull deixar la idea de la sobirania digital i la intel·ligència artificial com una infraestructura pública. El laboratori pràcticament va néixer poc abans del projecte Aina, és a dir, que el projecte Aina ha sigut realment la gran força impulsora. Jo crec que la majoria de vosaltres haureu sentit parlar d'aquest projecte. És un projecte d'infraestructures de llengua, de fet, de la Generalitat de Catalunya i que tenia com a objectiu la generació de recursos, entès així una mica àmpliament, recursos digitals pel català. Aquí en aquesta gràfica veieu la línia temporal d'aquests projectes, quan van néixer i el seu futur, i també altres projectes que en aquest cas venen de l'administració central, de la Secretaria de Digitalització, bàsicament, amb la qual nosaltres ara estem treballant pel català, però també treballant pel castellà i per altres llengües cooficials. Estem treballant pel gallec, per l'euskera, també estem treballant per l'aranès i fins i tot tenim models per l'asturià, l'aragonès, sobretot el meu grup, que, com ha dit Joan Carles, ens interessen les llengües petites. El producte més estrella del nostre laboratori és la família de models, de grans models de llengua, de llenguatge, que hem anomenat Salamandra. Sabeu que aquests models tenen uns noms clau, no? Gemini, GPT, Llama, els nostres es diuen Salamandra. I aquests grans models de llenguatge, que no entraré en detall de què són, estan a la base de tota aquesta revolució de la intel·ligència artificial generativa. Perquè intel·ligència artificial és una mena de concepte, un calaix de sastre que acaba moltes coses, però s'ha posat molt de moda, sobretot en les seves sigles, IA, però bàsicament és la part aquesta generativa de llenguatge, és a dir, de cop i volta els sistemes informàtics parlen, com si fossin persones. I com ha dit, crec que l'Eva, aquests models aprenen de les dades. Bàsicament aquestes són les dues nocions. Tots aquests models són de codi obert, es poden descarregar, es poden baixar, hi ha diferents versions, diferents tamanys, diguéssim, més lleugers, més grans, i en principi estan en una plataforma que és privada, però molt orientada a lo públic, que és Hugging Face, que a nivell tècnic molta gent el coneix, i allà és on estan. I aquí dic que són orientats al català i altres llengües ibèriques, i això és perquè les dades amb les quals s'han entrenat justament ajusten aquesta proporció de dades que trobem en altres grans models. Les sigles en anglès és LLM, Large Language Models, per tant, de seguida trobareu aquest LLM, vol dir això, grans models de llenguatge. Per posar un exemple, el gran model de llenguatge que hi ha darrere del xat, quan dic a darrere vull dir que un xat és aquest model de llenguatge que després s'ha adaptat a ser conversacional, a tenir una conversa. Però la part de coneixement lingüístic la té el gran model de llenguatge, l'LLM. Doncs el GPT-3, que és el que hi ha darrere del xat GPT en la seva primera versió, cobria 90 llengües i a tall anecdòtic us diré que la proporció de català, aproximat, perquè això és molt difícil de saber del cert, és d'un 0,017%. En el cas dels salamandres aquests que us comentava, actualment els models salamandres cobreixen 35 llengües bàsicament europees, però la proporció del català és de 1,97%. Aquí està organitzat com en famílies. No veieu que la proporció de l'anglès sobretot ha disminuït moltíssim, passem del 92 a 39,
i s'ha incrementat les proporcions dels altres, notablement els de les llengües ibèriques. Això, un dels objectius, com he dit, del projecte AINA és generar recursos. Aquests models salamandres poden considerar uns d'aquests recursos, però també totes les col·leccions de dades que en l'elaboració d'aquests models hem anat compilant. D'una banda, hi hauria el que són les dades textuals, en això destaca aquest corpus anomenat catàleg o catalog, que conté tant dades una mica, diguéssim, brutes, però molt grans, que són dades que venen de la web, bàsicament, però també dades de més bona qualitat, que són sempre més petites, però molt més editades. Després tenim també dades, no sé si ho he dit, crec que sí, que el meu grup treballa amb traducció automàtica. Les dades de les quals s'alimenta la traducció automàtica són els corpus multilingües, paral·lels, en el qual tenim una mateixa expressió, frase, document, paràgraf, en una llengua i també en una altra. Doncs d'això també hem generat bastants corpus paral·lels entre el català i altres llengües europees. Us preguntareu com hem aconseguit tants corpus paral·lels en aquests parells de llengües tan estranys. La majoria o molta part d'aquestes dades és el que anomenem dades sintètiques, és a dir, dades que hem creat sobre l'origen d'unes dades reals. Per exemple, si volem tenir dades paral·leles entre el català i el xinès, hem anat a buscar dades paral·leles entre l'espanyol i el xinès, per exemple, de les Nacions Unides o aquests organismes en què el xinès i l'espanyol són llengües oficials, i també dades de l'anglès xinès, i com que disposem de bons traductors entre l'anglès i el català i l'espanyol i el català, hem aconseguit crear un corpus català-xinès bastant bo. I després hi ha la part de la parla, que també és un altre àmbit que el nostre grup també treballa, que gràcies a la plataforma de codi obert Common Voice de Mozilla i a l'activisme dels catalanoparlants, tant del Principat com de les Illes i de València, del País Valencià, resulta que el català, a hores d'ara, és la llengua amb més hores gravades en aquesta plataforma. Aquesta plataforma és millorable en el sentit que el que recull és text llegit, i això no és parla espontània, però és un material molt i molt útil, i a més ara des de Mozilla hi ha la iniciativa d'ampliar-ho a veu espontània. Nosaltres, el grup de traducció automàtica, com us deia, hem creat tots aquests corpus i hem construït uns traductors. També vull dir que vam passar de treballar en els models de traducció automàtica que tenien un tipus d'arquitectura molt específica a fer servir aquests grans models de llenguatge com a base de la traducció automàtica. Això vol dir que els nostres traductors ara mateix són un únic model multilingüe que és capaç de traduir totes aquestes llengües, de totes a totes. Són més d'un miler d'aparells de llengües. Els resultats són molt i molt competitius. Ara mateix estem treballant en incloure llengües extraeuropees com el xinès, el japonès, el coreà, l'àrab i l'hindi, i també en crear traductors especialitzats en àmbits concrets com el turisme o altres àmbits. El projecte AINA té clar que s'ha de passar de l'entorn de recerca al desplegament industrial, i per això hi ha diverses iniciatives. D'una banda, hi ha una col·lecció de recursos que anomenem AINA Kit, amb la qual es pot entrar a veure què és tot el que s'ha fet, i de l'altra banda hi ha un programa d'acceleració que està adreçat a les empreses, que es diu AINA Challenge, i que ara mateix té 22 projectes seleccionats que estan desenvolupant aplicacions específiques basats en les eines desenvolupades per AINA. També s'ha fet una hackathon l'any passat, que va tenir molt èxit i que va anar molt bé, i ara només volia concloure, no parlant directament d'AINA o del català, sinó en general com la intel·ligència artificial està afectant a la diversitat lingüística. Primer parlaré de les oportunitats que s'han plantejat i després dels reptes.
Doncs què ha passat en els últims anys, en l'última dècada? I és que moltes més llengües s'han afegit a l'anglès a les aplicacions tecnològiques. Això ha estat possible perquè l'arquitectura aquesta que es fa servir facilita l'aprenentatge per transferència entre llengües. Per això tots aquests bots que l'Albert ens deia, tots parlen català, perquè el nucli d'aquests models de llenguatge, que és una cosa que és una mica una caixa negra i que ningú acaba d'entendre massa, és un nucli com una mena d'interlingua que s'alimenta de tot el que ha vist. Resulta que la sortida lingüística és prou bona per moltes de les llengües, hi ha d'haver-hi un mínim, com veieu, inclús en el GPT hi havia un 0,01 de català, però la competència lingüística és prou bona per tal que la llengua en qüestió tingui una presència significativa a internet, que és el cas del català. Per tant, el català no està entre les llengües en perill. De fet, en Partal, l'última vegada que ens vam trobar, va fer una xerrada dient el català ja està salvat, perquè encara que es mori l'últim catalano parlant, les màquines ja el parlen. I això és cert. Queda un minut, eh? Sí, acabo rapidíssim. D'altra banda, hi ha l'aspecte aquest de que la traducció automàtica soluciona d'alguna manera el multilingüisme. Els creadors de continguts ja, en teoria, d'aquí pocs anys no s'hauran ni de preocupar amb què generen el contingut, perquè el que ho rebi, ho repen a la seva llengua. Això té els seus pros i els seus contres, això se'n pot parlar, un altre dia en parlarem, això seria massa. Però moltes vegades mirem les ressenyes de Google i jo les veig totes en català, però no sé en quin idioma les han fet. Això és una. I després, el repte, sobretot per aquestes dues, he de dir que les vaig treure d'una xerrada que vaig fer sobre diversitat lingüística i allà l'auditori estava preocupat per les llengües realment en compromís. I és veritat, si aquesta llengua no té presència a internet, on té poca, ho té mal. O bé té unes característiques tipològiques molt diferents de les... Com que el català pertany a la família més exitosa de la Terra, que és la indoeuropea, realment aquí tampoc. I després, sí, l'últim punt que volia dir, els models són molt bons a generar moltes llengües i són molt multilingües, però no són molt multiculturals. Aleshores, el biaix cultural que tenen cap a l'anglès o cap al món anglòfon és aclaparador. I aquí sí que potser ens hauríem de preocupar. I ja estic. Gràcies, Maite. Maite, ara es tornen Miquel Piulats. Parlaré també sense micròfon, si us sembla bé, tothom me sent? Perfecte. El primer que vull dir és que jo estic aquí en representació de l'Associació Softcatalà, a la que pertany des del primer dia, perquè a més soc membre fundador. Breument, ja portem 25 anys, és una associació que va començar localitzant programari, és a dir, inicialment l'únic que fèiem era traduir programari en llengua catalana, però també amb el pas dels anys ens hem anat adaptant, i a més de localitzar vam començar a crear serveis, vam començar a posar serveis a la xarxa perquè els pogués utilitzar tothom. La missió principal de l'associació és promoure l'ús del català en aquell moment en les noves tecnologies, ara ja diria en el món digital que ja tots coneixem, que ja no diria que és nou, no? I bé, també ens hem adaptat en els temps actuals amb l'arribada de la IA, de les eines que ens permeten la IA. Dir-vos que estic representant aproximadament uns 40 voluntaris de moltes disciplines, que el meu mèrit avui d'estar aquí és que visc a Mallorca, vull dir, no és un altre, jo ara mateix soc un més d'aquests 40, d'acord? Quines eines hem posat en marxa gràcies a la intel·ligència artificial? Entre d'altres, el traductor neuronal, que ens ha permès afegir llengües que ens hagués costat molt. És a dir, hi ha dues filosofies en la traducció automàtica, una és basada en regles i una és en intel·ligència artificial. Nosaltres intentem sempre també buscar sempre l'equilibri millor entre que el que oferim també sigui sostenible. A vegades no sempre un model d'intel·ligència artificial és sempre la millor opció. Què us vull dir amb això? Quan estem utilitzant, quan ens interessa recursos basats en regles i quan ens interessa recursos basats en intel·ligència artificial. Perquè també hi ha un tema de sostenibilitat darrere la intel·ligència artificial amb tot el consum que
que produeix, no? Sí que és cert que amb llengües minoritàries a la intel·ligència artificial ens ha facilitat molt les coses, no? Quines eines hem posat darrerament així a l'abast del públic, que han tingut molta popularitat? El doblatge automàtic. No? El doblatge automàtic ha permès fer un doblatge directament pujant un vídeo, fa el doblatge directament en català. Això ha tingut força repercussió. Les transcripcions d'àudio directament a text, val? També ha tingut força recuperació, molts periodistes ens han escrit, que la utilitzen, que directament graven les entrevistes. Vull dir, nosaltres veiem, ràpidament veiem quan una cosa és popular o no, perquè bàsicament tenim les dades del seu ús. No? Per exemple, en la correcció gramatical, que és un dels serveis més populars, no utilitzem IA, perquè els resultats encara no són satisfactoris, diguéssim, però sí que, per exemple, l'utilitzem per fer recomanacions, no? O estem fent proves per fer recomanadors de puntuacions, on posaria una coma, etc. Molt bé. Coses que vull dir de tot això, no? Softcatalà avui en dia no podríem oferir tot això sense el programari lliure. Tot el que oferim és gràcies a que existeix programari lliure, que l'hem pogut agafar, l'hem pogut adaptar, l'hem pogut ajustar a la llengua catalana. A vegades agafem models més generalistes i els ajustem perquè funcionin bé amb la llengua catalana, no? O sigui, sense entrar en més detalls tècnics. No? Vull dir que aquesta filosofia de programari lliure ens ha permès... O sigui, jo recordo quan vam començar amb Softcatalà que ens passàvem el dia demanant permisos a grans empreses per poder traduir el programari. No? Gràcies al software lliure, això ja no va ser més necessari. I ens vam trobar a l'espai natural en què podem funcionar. I com us deia, Softcatalà ha anat evolucionant, no? I ara mateix estem... La necessitat d'oferir aquest servei, la necessitat de posar coses a l'abast de tothom, no? Que aquí, al cap i a la fi, és la missió final de la nostra associació, que és normalitzar la presència del català i que tothom la pugui percebre com a una cosa natural, no? També ens ha obligat també a generar models, que són els que utilitzem nosaltres mateixos, i a generar corpus, val? Vull dir-vos que el Softcatalà no és només la part que veieu de la web, sinó també la que contribueix també a aportar dades, a aportar corpus i a aportar models. No? Tot això també ho tenim nosaltres publicat, però de fet tenim un espai concret a la web de datasets, amb tots els datasets que hem generat que són lliures, i també tenim un espai en aquesta pàgina que comentava la Maite, que és Having Face, on tenim publicats com a 28 models també de diferents coses, no? D'intel·ligència artificial i alguns datasets. Vull dir que en aquest sentit també estem contribuint, no? En aquesta presència del català. Encara que no sigui el fi final, vull dir, els hem hagut de crear o gestionar per poder dur a terme els nostres objectius. D'acord? I amb això vull comentar també la importància que a vegades ens estem trobant que, com deia la Maite, vull dir, els models s'entrenen amb el que se'n diu corpus. No? Corpus és informació amb la que després s'entrenen els models. Ens estem trobant a vegades que trobem informació que ens podria ser molt vàlida, però que no, per la llicència amb la que estan publicats, no els podem utilitzar. I llavors, una de les crides que voldríem fer des d'aquí és que els governs o qui gestiona... És a dir, en tot el que fem se gestiona informació, no? IB3, les entrevistes, o TV3, o les televisions... O sigui, tot es genera informació. Seria molt interessant que se generessin corpus, no? Que tinguin una llicència no restrictiva. No restrictiva perquè qualsevol les pugui utilitzar. Perquè nosaltres, com us deia, ens hem trobat corpus que són interessantíssims, però no els podem utilitzar perquè tenen una llicència restrictiva. I quan dic no restrictiva també em refereixo a que no estiguin restringits l'ús comercial, és a dir, que siguin lliures d'ús, amb una Creative Commons que no ens imposi cap restricció. Perquè en el moment en què tenim una més mínima restricció ja no ho podem publicar lliurement. I en el fons el que ens interessa és que aquest corpus el pugui utilitzar qualsevol, perquè que el pugui utilitzar qualsevol al final fa que el català tingui més presència en el món de les IAs. No? I després una altra cosa que ens preocupa bastant, és
us posava com a exemple això, molt de contingut multimèdia que podrien generar mitjans de comunicació públics, per dir alguna cosa, o transcripcions del Parlament, no ho sé, és a dir, en general hi ha moltes coses que l'estem perdent, i que ens podria ajudar a alimentar, a entrenar models. I... ara he perdut un moment el fil, perdoneu, sí, un tema final que us volia comentar. Hi ha una cosa que ens preocupa també, que és veritat que l'anglès o que el català, en general, té un pes molt petit, no?, en aquests corpus, no? Però si ja ens n'anem en el tema dialectal, encara ens preocupa molt la presència de les diferents varietats dialectals en aquests corpus. I per tant, aquí també cal fer un esforç perquè es generi contingut que representi totes les varietats dialectals del català, perquè si no, les màquines, d'alguna manera, només hauran après la varietat més popular. I això ho dic expressament aquí, que jo visc aquí, que estem a Mallorca, i em sembla important dir-ho. Per què passa això? Doncs, també us haig de dir que ens costa molt aconseguir aquí això, ens costa molt aconseguir corpus d'altres varietats, i no només també, vull dir, hi ha una realitat. Avui estic aquí amb en Jesús, que està aquí amb mi, que m'acompanya, que és membre de Softcatalà. Només som 2 membres de Softcatalà que estem a Mallorca. Vull dir, si tu mires a nivell de població, tocaríem més, proporcionalment, tocaríem més, però no n'hi ha més, i de fet no som mallorquins, de fet hem vingut cap aquí. Això... O, per exemple, jo ara crec que en el Common Voice, en el programa Common Voice, la representació del mallorquí és d'un 1%, sota el català, d'un 1% sobre tot el que hi ha en català. Clar, aquí s'està generant també un biaix de les varietats dialectals del català. Una última cosa, és que, com que és important donar missatges, em vull donar un relacionat amb el que parlava l'Albert Cuesta aquest matí, el del mòbil, el català, tot això en català, superimportant, ja ho he dit ell, però és que jo ho vull tornar a dir, perquè al final som una dada en una full de càlcul d'una multinacional. Som això, no som més que això, i si no tenim un nombre suficientment gran allà, no existim, i jo només per enganxar el que l'Albert deia aquest matí, d'acord? I ja està. Moltes gràcies, Miquel. I ara té la paraula el senyor Valverde, don Llorenç. Hola, bon dia, tampoc per el micro. Jo era a la mateixa conferència que ha esmentat la Maite d'en Partal, i la veritat és que ja tenia preparat el discurs que vaig a fer, molt semblant als que vaig fer allà, i me va alegrar molt perquè ja tenia el mateix sentit optimista que va donar en Partal en el seu discurs. I jo vull repetir això, vull dir, Ventura vaig contracorrent, però m'és igual, perquè crec que ja està bé declarar i hem de començar a treure pit per aquelles coses que feim bé, com per exemple Softcatalà, no? Vull dir, són aquelles coses, i la idea primera és que la relació entre el català i la tecnologia no ha estat mai una relació de resignació, i això ho hem d'agrair a tots aquests activistes digitals o no que hi ha hagut des de bon començament, no? No hem estat espectadors passius per res davant dels canvis digitals. Han sabut ser proactius, i això és el que també marca moltes diferències a dia d'avui en la irrupció de l'intel·ligència artificial. Ho varen ser quan va aparèixer internet, i ara ho poden ser també, i ho estan sent, amb la intel·ligència artificial. Recordaré que quan molts dubtaven encara que l'internet era un espai adequat per a les llengües minoritzades, com la nostra, nosaltres, quan tothom pensava i deien, explicitaven que internet seria la tomba de les llengües minoritzades perquè convertiria l'anglès en una llengua franca i que només se diu en anglès i tot eren crits i plors al respecte, no? Nosaltres vam ser capaços, la comunitat catalana, d'impulsar, a part d'iniciatives més locals com el Softcatalà, una iniciativa més internacional, pionera i transformadora, com era el .cat. I el .cat no sé si l'hem valorat en la seva dimensió. No només ens va donar una presència simbòlica, sinó que ens va obrir, i això ha dit la internacionalització, ens va obrir el reconeixement mundial. Molta de gent va començar a sentir parlar del català com a llengua quan se va obrir el domini .cat.
en totes les bromes que van fer de si .cat eren moixos, aquestes coses, sí. Però vull dir, el català hi va tenir aquí una presència important. El .cat el que demostrava, des del meu punt de vista, no era una llengua ni residual ni folclòrica. Una llengua en comunitat, en cultura digital i en capacitat d'innovació. I això va marcar la diferència. I ara, què passa? Ens trobam en un nou moment d'inflexió, que són les intel·ligències artificials i generatives. Això no mai ho va puntualitzar molt bé, perquè tenim tendència a parlar d'intel·ligències artificials, i intel·ligències artificials són moltes més coses que no les generatives. El que passa que les generatives són les que se volen, ChatGPT i companyia, no? Però si intel·ligència artificial, la generativa, que és la que realment preocupa ara, aquesta irrupció ha canviat d'aquestes plataformes la manera com ens relacionem amb la informació, i aquí el que és important, i jo crec que en bona part, gràcies a el .cat, hi som. En el viatge cultural que vulgueu, però fins i tot la xinesa xerra en català, el DeepSeek. El primer que li vaig demanar, quan van anunciar el DeepSeek, me vaig connectar i diu, tu xerres en català? I diu, sí, ja està. Vull dir, ja està. Poden seguir relacionats, si no, això no serà en català, no voldria ser. I aquesta presència no és anecdòtica. El que heu d'explicar a Aina, i a Meite, el projecte Aina, i a Miquel ara, tenir sistemes de traducció automàtica de qualitat, com poden començar a tenir assistents virtuals. No me digueu, falta tot això. És que tenim aquesta punyetera, perdoneu, tendència a queixar-nos de lo que no tenim. I a vegades, amb aquest queixar-nos de lo que no tenim, no valoram lo que tenim, que no és poc. I aquestes eines no són fruit d'una casualitat, sinó fruit d'esforços de molts actors, des de les comunitats tècniques, a l'esquerra una, fins a institucions públiques, passant fins i tot, i que fins i tot té un punt de cercar-me, les universitats i les associacions professionals. I més enllà de cercar-me, vull remarcar un bon exemple d'una activitat pionera que té que veure amb l'intel·ligència artificial, que és l'Associació Catalana d'Intel·ligència Artificial, ACIA. Fa més de 30 anys que existeix aquesta associació, no? Fa dècades és que jo ara ja estic jubilat, era catedràtic de Ciència de la Computació i Intel·ligència Artificial. I quan qualcú me demanava quin és el teu àrea de coneixement i sentien això d'intel·ligència artificial, els més benèvols feien mig de somriure. Els que ja no eren tan benèvols demanaven, i això en sèrio? Clar, això estic parlant de fa més de 40 anys, o sigui que no és d'ahir que hi ha intel·ligència artificial. Les generatives les feim ara des de fa grossos anys, però intel·ligència artificial hi ha molt de recorregut, no? I aquesta associació dona cohesió i projecció internacional a la recerca feta en el nostre àmbit. M'he de preparar un poc. He participat molt activament i he estat el primer director de l'Institut de Recerca en Intel·ligència Artificial de les Illes Balears, que està ara mateix en marxa, no? Que vol, no sé si ho aconseguirà, contribuir a consolidar un ecosistema universitari i científic en capacitat d'innovar i de generar coneixement de primer nivell. I tot això, evidentment, no podem oblidar, són ni present BCC, perquè una Maite ja m'ho ha fet una bona vecina, no? I això ens col·loca en la situació privilegiada, però també ens recorda una responsabilitat, que no podem deixar que el català sigui només una llengua d'ús privat o domèstic, sinó garantir que tingui una presència digna i plena i normalitzada en els entorns digitals més avançats. És a dir, també la recerca aquí s'ha de fer en català i des de la perspectiva catalana. I això, Sàcia, és important. A tall d'exemple, us diré que des de fa 30 anys se fa cada any aquesta associació organitza el Congrés Català d'Intel·ligència Artificial. Evidentment, la major part d'actors són de l'àmbit català en un sentit ampli, països catalans. I hem anat recorrent totes les figures, totes les
la biografia catalana, l'Alguer inclòs. Així que realment, quan anem a l'associació catalana i congrés català, xerram de català de font de coses, no només catalunyès que l'hem amagat. Molt bé. Per tant, jo ho va dir, català una llengua global, a mi me va impactar molt l'exemple que va posar d'un cosí seu, no va dir un cosí, però va dir un familiar, però després va dir un cosí seu, que era a Japó, hi havia una alerta d'aquestes de terratrèmol, i li va arribar en el mòbil del seu cosí en català. És a dir, no li va arribar ni en anglès, ni en català, ni en català. I per què? Perquè vull dir, realment el català ja és una llengua que és presa en consideració i com que això és també molt fàcil de fer, és a dir, el sistema detecta que aquell home té, el sistema operatiu del telèfon ho té en català i per consegüent li feu el missatge en la seva llengua, no? Bueno, tot això de la recerca, en què ha d'acabar? I això va molt a veure amb el que han entrat Albert antes. I també he insistit en la idea, models de llenguatge propis. No ens hem de conformar a pensar que hem xerrat en català, sinó que serà des de la perspectiva catalana. I això és molt important que ho tinguem present. Llorenç, valorem moltíssim el que tenim, però això per donar les gràcies, però el que no tenim és temps. No, però ja que... Vull dir que Acá. un minutet i... Jo no sé si ho valorarà el que tenim, eh? Sí, que ho valorem. No, espera. No, però vull insistir en una cosa que ja s'ha dit, que estic que anava xerrant, ja anava a tenir por que no m'ha quedat res per dir, que és la sobirania, una infraestructura digital sobirana. Les dades han de ser nostres, les hem de controlar nosaltres. I això és tal vegada un dels reptes més importants que tenim. I sobretot, amb aquesta sobirania de dades, també hem de tenir clar que els nostres criteris culturals i socials són els que hi ha i no és això. I finalment, necessitem un pacte social per combatre tots aquests problemes d'aspectes ètics i d'altres perills que hi ha associats a la intel·ligència artificial. He acabat bé. Beníssim. Molt bé, Llorenç. Colau. Jo parlaré al micro, si és que funciona, perquè en Joan Carles, en Mariola i l'Albert saben que s'ha de parlar, però per no renunciar als registres més íntims, tendres, així poc. Queda en mi, no? Has de fer com una creix antiga, no fa bé. Som-hi. És que em va anar molt bé i moltes gràcies per haver-me convidat al Cultural Balear i em va anar molt bé que em convidàssiu perquè és que ja teníem programat la secció filològica d'ahir parlar d'aquestes coses i sobretot del seguiment de la normativa en els models, en aquests pots d'intel·ligència artificial generativa. I m'ha begut la barba bé perquè de dues n'he fet una i de... I aleshores parlem-ne, perquè jo tinc unes sensacions diferents. Per un costat, és cert que hi ha aquesta valoració necessària del que tenim, de la feina que ha fet Softcatalà, .cat, tot aquest activisme digital que és tan necessari per posar el català al mapa digital. I tot el que diu Matricent Pacal, jo crec que està més que bé. Dir allò que hi ha empreses multinacionals que agafen les 10 llengües més parlades, les 20 llengües més parlades, les 50 llengües més parlades i que hem d'aspirar a anar cada vegada més amunt en aquestes categories. Perfecte. Molt bé. Però després tenim una sensació diversa i és que tot això que hem fet fins ara ha estat molt bé per posar-nos al mapa. Però a partir d'aquí és possible que la cosa ja sigui automàtica i en Miquel parlava ara fa no res d'aquests doblatges que, és a dir, d'interpretació directa que són automàtics. Jo, que som així un foc parroc, dic que són moviments lingüístics pentecostals.
perquè és allò de la Pentecosta que tothom parlava com volia i tothom s'entenia, no? I si això arriba a funcionar, funcionarà de veres. I jo vaig estar molt content quan vaig començar a interactuar amb el ChatGPT i amb el Gemini. Perdoneu, jo no som enginyer. Ara me la faré comptes. Jo no som enginyer i aquestes coses no les entenc. Jo som lingüista i això sí que ho entenc. I vaig estar molt content i sobretot aquest estiu que m'he dedicat a examinar els coneixements de català del ChatGPT i sobretot de normativa catalana perquè aquesta temporada em toca a mi ser el defensor, el ultrança de la normativa del català i com que així mateix sempre he estat un bon examinador oral i m'agrada arraconar l'examinant, m'agrada arraconar-me quan veig una feblesa que és una cosa que no et deixa fer l'examen escrit. He fet unes magnífiques converses amb el ChatGPT i en Gemini aquest estiu. Els he trobat molt simpàtics, d'una educació extrema. Crec que ens han fet amics. I efectivament parlen, escriuen, efectivament escriuen molt bé català, no en tinc cap dubte. Però perdoneu, també un moment donat vaig haver de demanar als dos bons aquests si li parles esperanto i em va contestar amb el mateix nivell de qualitat. Com a molt, 2 milions de parlants d'aquesta llengua, com a molt. I a més, no és una llengua territorial. I avui ja he tingut la curiositat, quan s'era allà darrere, mentre escoltava la primera sèrie de ponències, i he demanat Sinatoki, Alatoki, Etokipona, que és una llengua que va començar com una llengua experimental, que era una llengua minimalista, que només volia tenir 127 paraules i treballar molt per paràfrasi, en lloc de per etiquetes lèxiques. I els dos bots m'han contestat molt bé. En Tokipona som un parell de centenars de parlants, no n'hi ha més en el món, i tots dos m'han contestat. Però què? Es presenta a la xarxa? Esclar, es presenta a la xarxa. I s'alimenten d'aquí, perquè cada vegada que els he demanat en qualsevol d'aquestes 3 llengües, tu com has après aquesta llengua, m'ho han explicat d'aquesta manera. Jo ara tinc una gran acumulació de textos, i mir, i comprovo, i faig, i molt bé. Però ja he arribat a la conclusió, perdoneu, no som tècnic d'això, falta que m'ho digui, que generen molt bé i tenen un problema en comprensió, sovint. Perquè no analitzen bé, no funcionen com nosaltres, no analitzen bé. Aleshores, hi ha un experiment de començament dels anys 80, que és quan estava molt de moda, els lingüistes ho entendran, la gramàtica de la reacció i lligam de Chomsky i companyia, que era allò de Government and Binding Theory, i Lust, Loveland i Cornet, que no són els productors d'una pel·lícula porno, que eren els 2 primers cognoms, ho podrien semblar, van fer un experiment amb criatures i els posaven una frase, que era una frase amb personatges de Barri Sèsam, amb un personatge de Barri Sèsam, i deia, en anglès, ell es va girar quan Snuffles va trobar la moneda. Ell es va girar quan Snuffles va trobar la moneda. Pensava aquesta frase en català. Fins i tot li podeu llevar ell. Es va girar quan Snuffles va trobar la moneda. Això que ho representaríeu amb vosaltres si us donassin aquí una col·lecció de pecos, tresetes, titelles per representar-ho? Ho representaríeu amb un personatge o amb 2? Es va girar quan Snuffles va trobar la moneda. Com ho representaríeu? Amb un o amb 2? Amb 2. Si només ho representàveu amb un, això en sintaxi es diu correferència, que en aquesta estructura sintàctica d'aquesta frase està bloquejada no en anglès, en qualsevol llengua del món. Això és general. Ja vaig dir, ara és el moment de provar-ho. L'experiment de Last, Loveland i Cornet només van fer correferència, és a dir, només van contestar malament un 10% dels infants de 3 anys i 7 mesos. 3 anys i 7 mesos que varen contestar.
Jo us puc dir, tinc les proves, que el ChatGPT no arriba a aquest nivell. Jo li he posat la punyetera pregunta en anglès, la mateixa frase, i li he dit, no entenc si era la mateixa persona o eren dues. I diu, no, és la mateixa persona. No, és que m'ho ha dit, és que jo això ho tenc, és que m'ho ha dit. I després li he anat fent més proves d'aquestes en català. Primer li vaig fer en anglès, després en català, n'he posat altres. Començau a imaginar-vos, diu, això era una mania de lingüista, començau a imaginar-vos que qualcú telefona a un servei d'emergència atès per un intel·lecte artificial d'aquest tipus, d'això d'intel·lecte artificial i intel·ligència artificial no hauríem de parlar. Però vaja, jo dic intel·lecte artificial. I també dic intel·ligència artificial, però vol dir una altra cosa. Un telefona un intel·lecte artificial d'aquest tipus. I en veu, no? I li explica que un amic seu que és caçador ha sortit al bosc, s'ha trobat un porc senglar i ha quedat malferit. I aleshores què fa l'intel·lecte artificial? Hi envia el servei d'emergència o hi envia el servei de recollida d'animals morts? És que entendre és important. Bé, anem a les coses serioses. A veure, l'Institut d'Estudis Catalans. L'Institut d'Estudis Catalans fa 40 anys, la mai que ho saber això, n'estic convençut, fa 40 anys va començar una eina magnífica que es diu Corpus Textual Informatitzat de la Llengua Catalana, que feia servir ja algun tipus d'instrument per la lemmatització que dèiem. És a dir, tu dins un text la màquina troba venien i ha de decidir si això ho ha de vincular a venir o a vendre. Segons l'entorn, segons la sintaxi, ho podrà un costat o l'altre. Això ja es fa automàticament. Abans hi havia més cosa humana darrere. Bé, enguany hem arribat a tenir textos en aquest corpus per 100 milions de paraules. La mesura de... N'hi ha de molt més extensos, sobretot en anglès, també en francès i també en castellà. Però la Real Acadèmia ens va copiar el sistema a nosaltres encantats. Però que tenen més diners i més gent, bueno, té més aviat. Però ho tenim allà i les decisions normatives les prenem a partir del que ens diu el corpus, amb una cosa més, però, amb un sedàs entremig, que és el criteri, perquè nosaltres sabem si una determinada unitat, estructura, si té prestigi o no té prestigi. I, en canvi, el ChatGPT sembla que ho agafa tot. Bé, ho dic perquè parlàvem de corpus. Sí, Colau, el meu intel·lecte me diu que te queda un minut per parlar d'intel·ligència artificial. I aniré a posar exemples concrets, que són molt senzills. De lèxic, per exemple, li vaig demanar com es diu normativament en català el compartiment d'una embarcació destinat a habitació de persones. El compartiment d'una embarcació destinat a habitació de persones. I ell em contesta, ChatGPT, normativament, que no és el mateix que forma correcta, sinó normativament, vol dir dret positiu això, que algun lloc té un normatiu. Normativament, en català, el compartiment d'una embarcació destinat a habitació de persones es diu camarot. I després em diu, camarot, diec 2 punts, compartiment d'una embarcació destinat a habitació de persones. Però camarot no surt el diec 2. No és que ho hagi interpretat malament, és que ha mentit. S'ha inventat. Directament. Com es diu en català, una altra pregunta, com es diu en català, de manera correcta i normativa, la sala on es fan intervencions quirúrgiques? I em contesta, en català, el terme correcte i normatiu per designar l'espai destinat a fer operacions quirúrgiques és quiròfan. I em diu que quiròfan surt als diccionaris normatius DIEC i Termcat. Quiròfan no hi surt. No surt del diccionari. No hi surt. Sap dir mentides. Sap dir, s'equivoca, no sé com ho fa. Al·lucina. Això és al·lucinació, sí senyor. Això és al·lucinar, és posar una cosa que no és. Diu, la forma reconeguda pels diccionaris és aquesta. I després m'arriba a dir que la forma sala d'operacions
és la forma col·loquial i que la forma culta és quiròfana. Diu, entenc el contrari. Després li vaig fer proves de morfologia, us vaig a saber que tant el País Valencià com Catalunya heu estat envaïts per una tropa balear que us ha obligat a deixar de dir estudiu o estudié i tots d'ells estudiï. Com aquí, perquè a mi m'ho ha dit, és així. Que el femení de ruda s'escriu amb una A final, ha decidit ell. I diu un home ruda, amb B final, i diu en femení una dona ruda, amb A final, és mentida, només té la terminació ruda. I així entenc una quarantena de proves, sobretot de sintaxi, més complicades que aquestes de l'àncip i morfologia que no tens de dir aquí. Ahir ho vaig mostrar a la secció metodològica i vàrem decidir que hem de fer dues coses, o una sobretot, que és posar més a la vista, ja no sé com, els nostres recursos normatius. Que ja hi són, hi tenim a la xarxa i gratuïtament, hi tenim 3 gramàtiques, 4 diccionaris, tot el corpus textual. Som l'Acadèmia Europea que té més recursos digitals d'accés gratuït, perquè n'hi ha qualcun altre que en té més que nosaltres, però de pagament. D'accés gratuït a la xarxa. Però ni el ChatGPT ni Gemini, per desgràcia, ho veuen. A cap. I la segona cosa que vàrem dir és, si no ho veuen, ens haurem d'inventar una manera de resoldre consultes que sigui més agradable que la que tenim ara, que cadascú ha de mirar tots aquests recursos, pot ser amb un sol avatar, que la gent pugui entrar i li pugui demanar tant un dubte de gramàtica com de diccionaris. Molt bé, moltes gràcies. Ara tant vos podeu interpel·lar en qüestions que heu plantejat cadascun durant la vostra presentació. Llorenç? Sí, no, jo volia puntualitzar, no sé si és gaire conegut, això de que no interpreta, no entén un sistema d'intel·ligència artificial. Hi ha una metàfora, i als anys 80 també, que és la cambra xinesa d'Ensegal, que explica com funcionen realment aquests sistemes. I aquests sistemes es pot imaginar que hi ha una cambra tancada en 2 forats, un d'entrada i un de sortida, i a dins hi ha un home que no entén paraules de xinès, però que té un llibre gruixadíssim, el llibre gordo de Petete, allà de dins. I el funcionament d'aquest és que quan li entren un símbol en xinès, que ell no interpreta, se'n va al llibre i en el llibre troba que per aquest símbol li toca aquesta sortida. I llavors agafa la sortida i la molla. Però el que hi ha de dins la casa, dins aquesta cambra, no ha entès res del profès. I això és els sistemes d'intel·ligència artificial, per ara, funcionen així. És a dir, ells tenen una manera d'entrar, a dins el que sigui, i surt. Però el que ha fet no entén res. Per consegüent, tot això que dius és fruit d'aquest no entendre el que fas. I això ho hem de tenir molt clar, els usuaris, tothom, de xarxes GPTs i generatives en general, que no és que menteixin, és que al·lucinen. És que l'altra metàfora que faig servir sovint és la seva manera d'actuar d'aquestes No, perdona, Llorenç. d'aquestes generatives és sense d'un comportament que tots segurament els bastant professors n'han tingut, d'aquells alumnes que se pensen que independentment del que li demanin ha d'escriure moltes de coses perquè així aprovarà. I l'actitud de ChatGPT és, independentment del que li demanin, contesta el que fiqui. Però se tracta de contestar. És a dir, estaria fantàstic que ChatGPT te digués mira, d'això no en sé. No ho sé. Aquí jo vaig veure que el ChatGPT no era lingüista, perquè cap vegada m'ha contestat depèn. Mai m'ha contestat. La tècnica de resposta d'un lingüista relata un tema de normativa. Vull explicar una cosa. Vull explicar el significat de l'adjectiu robust. Per nosaltres, en ús popular, robust vol dir fort.
no? Però en anglès, francès i en altres llengües, robust no vol dir exactament fort, sinó robust vol dir dit d'una planta que sobreviu, dit d'una màquina que funciona en condicions adverses, en qualsevol... Dintre de llengua que Sí, és català robusta, perquè funciona per unes condicions completament adverses. Això, de moment només he trobat un cas semblant, que és que se conserva aquest significat, digueu-me, en el meu dialecte també, se conserva aquest significat en draig. Diuen, un nin robust no és un nin fort, un nin gros, és un nin que menja molt, que menja de tot i no té manies. I també s'aplica, ja no a nins, naturalment, en sentit sexual. Un home robust, una dona robusta, vol dir que tot li va bé i que no té manies, que no té manies. I doncs aquí el que tenim és un cas de robustesa en aquest sentit, és a dir, que el sistema funciona, encara que no hagi de funcionar, i aleshores està programat, o no, per donar sempre resposta. Sí. Encara. Jo volia afegir ell ha dit al·lucinacions, però és un terme tècnic. Sí, sí. A nivell tècnic els hi diem al·lucinacions, perquè a vegades els models de llenguatge, els LLM, tenen al·lucinacions. No, en lingüística funciona al·lucinació amb aquest mateix sentit, i aprofit per dir que la lingüística fins ara, sobretot, ha tingut un biaix de producció generatiu, que diríeu vosaltres, i en canvi un nivell molt baix d'estudi de la percepció. I en estudi de la percepció se parla també d'al·lucinacions quan tu te penses haver sentit, però no. Per tant, aquest concepte de preservació de la llengua és incompatible amb la intel·ligència artificial. No, al contrari, és molt favorable. Va molt bé la intel·ligència artificial, però hem de saber de què parlam i li hem de donar les eines, una de dues, li hem de donar més textos perquè se pugui entrenar millor, com fan en el PSC, tot això, li hem de donar molt de textos i després, no sé, jo crec que, no sé si és possible, haurien d'ajudar, la intel·ligència artificial, ara sí, l'haurien d'ajudar a discriminar una mica sobre, no sé si dir que és més important i que no, que és més general, més algú perquè compta, no? Perquè és estadística. Jo afegiria, si em permets, que en aquest punt és on hem d'anar en el meu territori, que és la formació. No és el mateix diríem, la recepció d'una resposta quan has demanat un tema per d'una persona que no té formació sobre aquell tema i no te pot ter formació en valors, que també és important això, o la recepció d'una persona que sap perfectament el que està demanant, no? I té pensament, espírit i pensament crític. Això és el que realment ajuda a la intel·ligència artificial, que ens obliga a ser molt més exigents en bona formació. Però dues pinzellades de com funciona un xat GPT, no? D'entrada, aquest gran model de llenguatge el que fa és que sap continuar un text. No ni analitza ni sap què hi ha, sinó que està fet per continuar un text. Això seria el gran model de llenguatge que hi ha sota. Què es necessita per convertir això en un conversador que sembla, tot és semblar, o sigui, és una aparença d'intel·ligència, que simula un comportament conversacional. Doncs aquí hi ha una altra fase d'entrenament que també es fa amb un tipus de dades molt específic i amb un sistema de reforçament de la resposta. És a dir, aquest conjunt de dades molt específic té una forma de conversa i llavors es fa que el model actuï i doni diverses possibilitats i llavors hi ha un humà que les ordena i diu això i això segons les preferències. Ara mateix ja tot això ha crescut de dimensions i ja són models que actuen d'humans seleccionant referències, però és aquest reforçament que d'alguna manera fa que el model millori en la seva actuació. Això com dues pinzellades de com s'entrena un model així. I l'altra cosa que vull dir és que la tecnologia va superràpid i aquests tests que li has fet en el xat aquest o el que sigui, d'aquí 3 mesos potser estan obsolets o no funcionen. I fa un any, per exemple, no sabien sumar. Això era el primer que es va dir, ostres, el xat GPT no sap sumar perquè, clar, els números no són... Però, en canvi, això s'ha millorat. Per tant, el que anirem veient, el que és previsible que veiem, és que dintre d'aquesta línia tecnològica, que encara té una mica de recorregut, però que tampoc no ens portarà
a la intel·ligència artificial general, però bueno, aquest que té recorregut millorarà en aquests aspectes. I aquest tipus de tests que venen de filòsofs, de lingüistes, de persones que miren la part discursiva del llenguatge, doncs la simulació serà millor. No tindràs un segur que seguidor. millorarà. Igual que hem vist com la traducció automàtica dels models més això dels programes ha millorat moltíssim amb els anys. Avui en dia és molt més segura que no era. I a mi una persona em va demanar, però no l'has corregit quan t'ha dit això? I dic, no. Diu, però l'hauries d'haver corregit i tot? Perquè ensenyar a qui no sap i donar consell a qui l'ha de menester són dues obres de misericòrdia que estan escrites amb un relatiu qui, però només és aplicable a persones. Per tant, no estava moralment obligat a corregir-lo. Jo em volia treure més d'exemples i per tant no li he dit res. Jo no sé si hi ha algú que vulgui... Tu, Martí? Sobre això que heu dit, la rossa de la textualització de tot el missatge, no? Vull dir, clar, el més humà sap com d'explicar, per exemple aquest de l'ajuda d'un cara que s'ha mort, i que... Sí. Vull dir, se'm recorda un poc la pel·lícula Blade Runner, la primera, en què els mutants, no?, que actuaven com éssers humans, però hi havia moments en què estaven totalment perdut perquè estaven descontextualitzats. La pel·lícula d'en Ridley Scott, i per jo me recordo un poc amb pocs intel·ligència artificial d'éssers que volien ser humans però al final no compensen, no ho sé. Jo crec que la paraula és contextualització, que això lingüística és molt important, vull dir. Sí. I la intel·ligència artificial ha estat absolutament descontextualitzada. Sí, però escolta, Martí, si jo li demano, he trobat escrita la frase aïllada, va anar a dormir quan en Joan va arribar a casa, tu no necessites gaire context per saber que era una altra persona, que no era en Joan. I dic, i no entenc qui és que va anar a dormir. Tu entens? I ell em contesta, sí, entenc perfectament el teu dubte, i és molt raonable. Has educat amb nivells extraordinaris. I després me diu que aquesta frase és ambigua, que tal volta són una persona com dues. No, perdona, són dues. Vull dir una cosa amb això del context. Això són dispositius lingüístics i només tenen com a entrada text, val? Una persona, un replicant de Blade Runner, se suposa que té molts sensors d'entrada, vale? O sigui que això és una de les coses que també es planteja la tecnologia, per això la robòtica i tot això ara està, no? Perquè un ser realment intel·ligent ha de poder captar tot un context pragmàtic que se'n va del que és la llengua, no? I un nen de 3 anys i mig està percebent moltes més coses que les que el xat GPT li puguis dir amb... Els humans tenim sentiments, no? I una màquina... Això és el que diferencia, i tot això llenguatge també té important. Martí, és que hi ha una intervenció demanada per allà darrere. Tinc una pregunta que diu una mica a la taula anterior amb aquesta, que és que sobretot a la Maite i en Miquel que estan creant aquí models com l'Aina, els de Salamandra, que posen a Hugging Face, i si s'estan utilitzant el corpus dels continguts que generen, per exemple, els catalans a YouTube, els catalans a TikTok, per crear aquests corpus. Si no és així, quines limitacions o quins problemes hi ha per no utilitzar aquests continguts? Si s'estan utilitzant, sí. És a dir, nosaltres estem utilitzant dades que estan a internet, per tant, YouTube, el que sigui. Els problemes, tampoc no tinc temps d'enumerar-los. És a dir, el problema que crec que ha mencionat una mica així de passada en Miquel és que el problema són les llicències. I això és un problema que ara mateix és quasi crític, perquè hi ha molta sensibilització al respecte, perquè justament la IA generativa fa una cosa que les altres tecnologies lingüístiques de fa 5 o més anys no feien, que era crear llenguatge. Llavors, per part dels que generaven dades, com el New York Times o qualsevol empresa editorial, no tenien tanta
crec jo, no? Tant problema a dir, bueno, aprofita els textos i fes els teus d'allò, perquè total, per el que faràs, no? Un classificador, coses que sabia fer la tecnologia de la llengua fa 10 anys. Però és que ara tens realment la competència, és a dir, tens sistemes que són la competència directa d'aquest periodista que ha generat el text. Igual que la generativa d'imatges és la competència directa de l'artista gràfic. Per tant, ara tenim un problema gravíssim de drets d'equilibri entre els drets d'autor i aquesta necessitat de que els sistemes aprenguin de les dades. Però jo des de la pura ignorància em vull fer una pregunta. Ja entenc que això dels drets d'autor s'ha posat molt difícil, però és que quan vosaltres treballeu per textos, en corpus, vosaltres no els reproduïu, sinó que allò queda dins la màquina i la màquina en treu uns patrons, etc. Correcte. Però el que sí que tens és la capacitat de reproduir. Llavors, el que crea el contingut, de cop i volta, per exemple, el traductor ja té un competidor que és el traductor automàtic. El locutor de ràdio ja té un competidor que és la veu sintètica. L'intèrpret, el músic, és que tothom ja té un competidor. El text, sí, nosaltres, escolta, el Cetilc no el tenim perquè no ens el doneu i no el reproduirem, el Cetilc. Hi ha 900 obres que ja són vostres perquè estan penjades a la vergonya pública i es poden baixar senceres. Perquè te facis una idea, hi ha un conflicte en que gent que havia locutat els missatges que hi ha en el transport públic a Barcelona i en el metro perquè reivindicaven el seu dret d'autoria. O sigui, arriben a aquest extrem, no? No sé com se va resoldre el conflicte, però s'arriba. Jo arribaré a cobrar per sortir al carrer per en veritat. Hi ha una paraula demanada. No, jo només volia completar un tema que ha comentat a Nicolau. Com molt bé dit la Maite, el que fan aquests models és completar, no pensen, completen, no? Llavors, del que us he parlat jo abans era del completar, no del corpus, sinó d'anar-lo a buscar després a internet, però no tinc aquesta informació. M'ha sobtat molt l'exemple que havies posat de Diec. I he fet un anàlisi molt ràpid i he vist que a nivell tècnic el Diec no té tota una sèrie de coses implementades que no li permeten a Google, per exemple, no té etiqueta de llenguatge. Llavors Google no està entenent que això és català. Llavors totes aquestes coses són on nosaltres estem aquí a reivindicar que entre tots sumem de que si vosaltres feu la feina i nosaltres ajudem a que Google entengui, quan preguntis per una paraula i li preguntis si està al Diec, segurament sabrà anar-la a buscar. Ahir varen donar ordre que mirassin precisament de totes aquestes etiquetes i a més quan varen veure el problema. Però una cosa és que el xat que sigui, el bot que sigui, no hagi entrat a mirar la informació de l'institut i un altre és que menteixi. I un altre és que digui, és que és el mateix nivell dels idiotes en sentit tècnic, científic, idiotes. És el mateix nivell dels idiotes que critiquen l'Institut d'Estudis Catalans i en concret la secció filològica i diuen és que vosaltres van posar Barco al diccionari? Però tu ho has cercat, és que Barco no hi surt al diccionari. I jo estic cansat de sentir contínuament quan surt el tema de discussió sobre si ho fem bé, si ho fem malament, si el capit i aquestes coses. I és que van posar Barco al diccionari. No li van posar. I el ChatGPT té exactament el mateix nivell d'idiotisme amb això. Sí, estic 100% d'acord, però vull dir que si ho afinem a nivell tècnic... O LTV. Sí. O LTV, i és així, en som conscients. El primer de tot, vull donar les gràcies per escoltar una conferència de ciència en català. Perquè si una àrea, la llengua catalana està denostada, una de les àrees és la ciència i el professor que va perdre ho pot ratificar, no tant vostè que la facultat Ramon Llull té un poc més presència, però podríem dir, però les facultats de ciències Els matemàtics... trobar català... Els matemàtics no, curiosament. Bueno,
I una petita puntualització, és que sóc un poc tiquismiquis amb el llenguatge. És que he escoltat en aquesta taula la paraula minoritària, a la taula anterior també el professor Valverde ha empleat la correcta, és una llengua minoritzada. La connotació que hi ha darrere marca una diferència. I a la teva intervenció m'he perdut un poc, però era un poc massa tècnic i no l'entenia. Però m'he despertat quan t'has esmentat una cosa que jo me'n preocupa i estava pensant quan xerràveu i que ja me preocupa. És quan jo em deies traductor d'una altra llengua en català, m'adona el català estàndard. I jo me preocupa que la nostra modalitat o les altres modalitats se perdin i que només vagi en el català estàndard. La pregunta és, hi ha solució? Això arribarà a estar més fi o...? Això és el que he explicat una mica. Tot això depèn molt de la presència que tinguin en els corpus d'entrenament. La Maite me corregirà, però vull dir, com més presència tinguin, més representat està les diferents varietats, o sigui, les varietats dialectals. Sí. Ara, per exemple, una cosa que tots podríem fer és ajudar amb el projecte Common Voice, que hi ha molt poca representació de mallorquí i fer gravacions, que això pot fer qualsevol. Vull dir, vas allà, te surt un text i vas llegint el text que sortim, i això ens ajuda a que hi hagi més presència de... Mozilla Common Voice. I això ho pot fer qualsevol amb un navegador, Sí, però una puntualització, així com s'ha fet servir aquí, minoritària i minoritzada, en els dos casos és correcte, perquè si parlam del concert de les llengües del món, el català és minoritària, perquè és una qüestió de proporció i de nombre de parlants. A més, és minoritzada, que és una qüestió de drets. També, és a dir, que es pot fer servir perquè en els dos casos és correcte. Perfecte. Jo també vaig a ser tiquismiquis ara, No, perquè, i també me'n parlaré una mica de la meva professió de periodista, que és que els periodistes estem molt fascinats per tot el que està passant amb la intel·ligència artificial, sobretot periodistes generalistes que han sentit campanes, no? Jo tinc entès, la Maite és avui la nostra salvadora, que és la tècnica que ens ha sap més, jo l'admiro i li pregunto coses. Un xat d'IA generativa no és determinista. Per tant, cada vegada que li preguntis una cosa, el resultat no és el mateix. Llavors, per mi, aquestes notícies que fem, segons quins periodistes que diuen el poble més pobre de Catalunya, segons la IA, el poble més lleig, la cala més horrorosa de Mallorca, segons la IA, són tonteries que s'haurien d'erradicar. Perquè no té cap sentit. Maite, estàs d'acord amb mi? Sí. Jo hi afegiria, a Maite, Mariona, jo hi afegiria que això s'havia d'haver erradicat molt abans de la intel·ligència. Que sí, hem d'anar a dir això, que s'ha d'erradicar de la intel·ligència artificial, s'ha d'erradicar el periodisme. Què volia dir? Jo m'he perdut. Escolta, no has dit allò dels idiotes, vull dir, és que tens tota la raó, perquè és que aquests chatbots, l'única resposta que no et donaran mai és no ho sé. És això. És això. I amb el tema de la generativa no tenim un problema d'idioma, tenim un problema de contingut. Amb el sentit de que fins ara, quan tu buscaves una informació, el que feies era anar a Google i escriure avui quin és el tornavís millor tornavís d'Estella que em puc comprar per 25 euros. Ho dic per lligar amb els interessos comercials que deia l'Eva. I llavors a Google et donava una llista de 100 resultats, dels quals només miraves com a molt 10, que són els de la primera pàgina, que són aquells 10 enllaços blaus, i tu, amb el teu criteri, decidies quin d'aquells 10 enllaços era el que et mereixia més confiança. Ara el que està passant és una cosa que socialment és espantosa, que és que s'està delegant amb l'algoritme, amb els criteris de l'empresa que hi ha al darrere del xat corresponent, la decisió sobre quina és la informació correcta. O sigui, què és la rellevant. Si és OpenAI o Google o Meta el que decideix
quin és el tornavís d'estrella de 25 euros que tu t'has de comprar i no d'allò. I això encara té un perill pitjor. O sigui, d'entrada tu pots ser que el chatbot al que li estàs preguntant no tingui els teus mateixos criteris de qualitat, però és que hi ha un criteri pitjor, hi ha un perill pitjor més greu, que és que això corre el risc de ser contaminat comercialment. És a dir, qui ens garanteix que aquell resultat, aquella resposta que et dona un chatbot determinat, no te la dona perquè el fabricant d'aquell tornavís li ha pagat més perquè ho tingui. Cosa que fins ara era relativament amb els cercadors seriosos és relativament senzill de detectar perquè els resultats patrocinats d'una cerca de Google posa que estan patrocinats i tu saps que a sobre dels 10 resultats que són, diguéssim, orgànics, hi ha que són, traduint-ho, anuncis. Amb una resposta d'un chatbot, tu com saps que això no està contaminat? I això acabarà passant perquè aquestes empreses d'intel·ligència artificial, diguéssim que totes perden carrers per un tub. Vull dir que estan cremant els diners dels accionistes. Arriba un moment en què els accionistes els demanaran rendibilitat comercial i llavors és quan hi haurà la tentació de vendre resultats de chatbot patrocinats, respostes patrocinades. Amb això que dius, llic amb el que ha dit en Joan Carles al començament, que a mi m'ha escarropat que hi hagi una universitat que digui que entre els recursos normatius de la llengua també tenen el ChatGPT, concretament, perquè mira què els dirà. Perquè què passa? Que si tu dius vull saber com funciona la correferència. Jo sempre trobo problemes de correferència, sobretot amb els subjectes d'infinitiu i els titulars de premsa i sempre publica Facebook i això. Una cosa és, vull saber com funciona la correferència en català, que ja implica que l'usuari ha de tenir un determinat nivell tècnic per demanar-ho i ho poses a les cerques de l'institut, ho cerques al Google també, i et dones sortides i de més. Però si tu dius, aquesta frase està bé o està malament o com s'ha d'interpretar, i et dona una única resposta que pot estar equivocada. I sobre la possibilitat que les empreses acabin que financin resultats que surtin en primer terme, el perill aquest, ahir em varen dir una cosa que no sé si és d'una botat o si és bé. A mi em varen dir que Albània ha nomenat ministre d'Economia la intel·ligència artificial per evitar la corrupció. Sí. Ja ho vull veure quan acaba. Bueno, Com acaba? una ministra virtual. És com un avatar. És com Un avatar. Un moment que te passen... No, jo només volia dir que això que ha dit l'Albert ja ha passat. Hi ha un tema que no hem parlat aquí en cap moment i és la càrrega que suposa el rastreig de tota aquesta informació per les empreses. O sigui, quan un model de llenguatge va a buscar a Google informació, hi ha una càrrega tècnica de rastreig, no? I això està passant amb les webs. I suposo que haureu sentit a parlar del cataclisme de Cloudflare, que no deixava que rastregés webs i tal. Això està suposant un problema a nivell econòmic. Per tant, ja s'han començat a buscar respostes econòmiques, i una de les quals és el que augurava l'Albert i ja ha passat, que és que el grup Prisa va firmar un conveni amb OpenAI i la majoria de notícies que veieu de resultats són de mitjans del grup Prisa. Per tant, la informació que rebem del ChatGPT ja comença a tenir un biaix no només social, sinó econòmic. Alguna pregunta més a plantejar? Alguna qüestió que considereu oportú, necessari introduir? Ja dites. No, ho dic perquè, si no... Martí, vinga, però agafa un micròfon. És un comentari de les potencialitats d'intel·ligència artificial. Fa 2 anys van estrenar una cançó del Beatles, no sé si ho sabeu, d'en John Lennon, que s'havien registrat l'any 80, però que no havien aconseguit separar la veu de la música. Amb els nous sistemes d'intel·ligència artificial van aconseguir separar la veu i van aconseguir fer la cançó amb intel·ligència artificial i a més sortia el que era mort, en Ringo, no, en Harrison, i els 2 més, no? I que van participar i van fer una cançó nova
quan ja fa 40 anys que John Lennon és mort. Si aneu a YouTube en aquesta cançó, o a Spotify, vale, això és un exemple d'intel·ligència artificial aplicat en el món de la música. I era una molt bona cançó, vull dir, no sé per on van estir. No ho sé. Et a missa est. Molt bé, doncs, moment. Donant per clausurada, president, no sé si vols dir-ho. Moltes gràcies, Maite, Miquel, Llorenç, Nicolau, tots els ponents de la taula anterior, tots els que heu vengut, tots els que heu matinat aquest dissabte de setembre per venir aquí i fer una intel·ligència viva i activa dins un món que cada vegada és més virtual, no? I el que jo sempre dic, hi ha vida més enllà de les pantalles i no hi ha pantalla que superi la realitat. Per tant, moltes gràcies a tothom, gràcies en nom de l'Obra Cultural Balear per ser aquí, per haver enriquit un debat que és present i permanent i donant per acabada aquesta sessió. Moltes gràcies.